molt bona nit. Després d'aquest excel·lent concert interpretat per Jonathan Carbó i amb aquest final tan apoteòsic amb la tocata i fuga en re menor, ens convidem de vosaltres fins al proper concert, que se serà el proper mes d'abril. Molt agraïts per la vostra atenció i fins a propera. Moltes gràcies.